Gràcies. Bon dia. Bé, participo en aquesta sessió en substitució de Rosa Maria Díaz, que és la subdirectora general de Assumptes Consultius i Coordinació Jurídica del Gabinet Jurídic, no?, que no ha pogut venir per raó de feina. Treballo a la seva unitat i juntament amb ella i amb una altra companya, la Blanca Paraferrer, vam participar en un grup de treball que es va crear el desembre de l'any passat per avançar una mica amb dos dels objectius del pla de govern obert que a iniciativa de la Direcció General de Transparència, Dades Obertes i Qualitat Democràtica es va crear, i en aquestes dues actuacions, que són una, l'acotació de les obligacions de publicitat activa referents a decisions i actuacions de rellevància jurídica, no?, que és el que tractarem avui principalment, però també una mica de la publicació de la normativa en tràmit. Una mica amb la idea d'avançar amb una major concreció d'un document que es va aprovar el juliol del 2015 per la CITAI, la Comissió Interdepartamental de Transparència i Accés a la Informació Pública, que ara ha estat substituïda per la que, no?, amb abreviatura diem CITGO, que és la Comissió Interdepartamental de Transparència i Govern Obert, i d'alguna manera aquest grup de treball tenia l'objectiu d'avançar en aquest document aprovat el juliol del 2015, concretant una mica més alguns dels criteris jurídics d'interpretació d'aquest article 10 de la Llei de Transparència. Aquestes actuacions són les que es van concretar en el Pla de Govern Obert 2017-2018, que són amb els números 1.11 i 4.3, que ara les veurem, i que concretament són l'acotació de les obligacions de publicitat activa referents a decisions i actuacions amb rellevància jurídica i la publicació de la normativa en tràmit de la Generalitat de Catalunya al Portal Jurídic de Catalunya. Bueno, veieu que som dues ponents, no? M'he incorporat de moment jo sola a la taula perquè una mica, malgrat el programa diu que el debat es farà amb posterioritat a les dues intervencions, hem parlat amb Margarida, no?, i amb l'organització de l'escola, i si us sembla bé tots faria la meva intervenció i després faríem el debat i posteriorment doncs la intervenció de la Margarida i el debat. Em quedaré per si hi haguessi al final més intervencions de l'àmbit de, no?, de la publicació dels instruments jurídics, de la publicitat de la transparència en la informació jurídica, i hi hagués temps i hi hagués algunes intervencions més a fer. Com ja us han dit en les altres sessions i diu el mateix programa, és important que participeu en el debat per una mica que dongueu, no?, si teniu experiències de pràctiques, de bones pràctiques en aquest àmbit, directament o en els vostres àmbits, o doncs hi ha dubtes o fins i tot hi ha alguna proposta, perquè una de les finalitats d'aquestes sessions és d'alguna manera, amb el que surti en elles, poder avançar una mica en la preparació del reglament de desplegament de la Llei de Transparència. Bé, la transparència en la informació pública té tres vessants principals. Una és en l'àmbit de la publicitat activa, que és donar aquesta informació de les decisions i actuacions que tenen rellevància jurídica. La segona vessant és en l'àmbit de la participació ciutadana, que té com a dos elements més importants la participació en la proposta d'iniciatives legislatives per part o normatives per part de la ciutadania, i també la participació en l'elaboració d'aquestes propostes normatives. La tercera vessant és en l'àmbit del bon govern, que té, doncs, no, es plasma amb l'avaluació i la millora de la qualitat normativa, i en aquesta també hi ha participació ciutadana. En les tres vessants hi ha diferents actuacions que són manifestació d'aquesta obligació de transparència. Bé, per aplicar la transparència en la informació jurídica, en l'àmbit de la Generalitat tenim una eina que ajuda a fer-ho uniformement i que és aquest document que he comentat, que és l'aprovat per la CITGO el 9 de juny d'enguany. Aquest document es titula Obligacions de publicitat activa en matèria de decisions i actuacions de rellevància jurídica,
de l'article 10 de la llei 19/2014, no?, de transparència, que és la que analitzem, i aquest document el teniu a la vostra disposició al mapa web del portal de transparència. I al igual que el document que he comentat també, que era del 2015, que va aprovar la CITAI, els anirem esmentant per indicar les concrecions que s'han afegit en el treball d'enguany i que inclou tant criteris d'interpretació jurídica dels diferents apartats d'aquest article 10.1 com també inclou criteris d'aplicació pràctica. Però em centraré en els criteris jurídics i no comentaré tant aquests d'aplicació pràctica. Però teniu aquest document a la vostra disposició i és una bona eina, no?, per fer els diferents departaments i organismes públics per fer aquesta publicitat de les, no?, de la informació jurídica. Per aplicar la transparència en la informació jurídica, no? Entrarem ja en aquest apartat primer de l'article 10, el 10.1A, que és, ens diu que en aplicació del principi de transparència s'han de publicar les normes aprovades per l'administració pública, de les quals hi ha d'haver disponibles en el format originari, les versions en el format originari, i en el cas de normes que hagin estat modificades també les versions consolidades i les dades relatives a l'avaluació de l'aplicació de les normes. Respecte d'aquest apartat, el criteri jurídic que recull en aquest document és que es publiquen les normes aprovades per l'administració pública, el mateix tant en la versió originària com en la consolidada, en el cas de normes que han estat modificades per una norma posterior, també les de major rang, les lleis que són aprovades pel Parlament de Catalunya. No? Aquest punt potser podria ser objecte d'especificació en el futur reglament de desenvolupament de la llei. Això ho dic perquè, si tenim en compte que l'article 2, apartat F de la mateixa llei de transparència, quan ens diu què s'entén per administració pública els efectes de la llei de transparència, ens diu que ho són les administracions públiques i els organismes, els ens públics i els ens instrumentals del públic i les entitats vinculades amb l'administració, a què fan referència a diferents apartats de l'article 3 de la mateixa llei, però no esmenta ni inclou el Parlament de Catalunya. Pel que fa a l'incís final d'aquest article, que és el que fa referència, sentit caldrà tenir present l'activitat que cadascun dels departaments en l'exercici de les seves funcions realitza en seguiment de l'aplicació de la normativa. Aquest criteri jurídic és el mateix en els documents d'ara de juny del 2017 que el que es va aprovar el 2015. Malgrat això, ens hi aturarem una miqueta. L'elaboració d'informes ex post amb aquest nom i amb aquest contingut no està pràcticament gens estesa o ben poc estesa. Ho són i es poden mirar com a exemple els informes que fa el síndic de Greuges de la mateixa aplicació de la llei de transparència, que això ho exigeix l'article 93 de la llei de transparència, i aquests són verdaders informes d'avaluació ex post. A la web de l'àrea de millora de la regulació del Departament de la Presidència en remet amb alguns informes de l'Autoritat Catalana de la Competència. Ho vaig mirar una mica, però d'un, per exemple, que es denomina com a informe d'avaluació ex post, però tanmateix en el resum d'aquest informe ja es diu que s'ha mirat el text del decret aprovat, que s'ha mirat en posterioritat aquesta aprovació i que s'ha mirat la documentació que composa l'expedient d'elaboració del decret. Per tant, no és un verdader informe ex post, no? Perquè, com sabem, aquests informes d'avaluació ex post han de valorar el grau d'aplicació de la norma, els efectes positius o negatius d'aquesta aplicació, si el cost i les càrregues que imposa la norma estaven justificats i si estaven valorats adequadament. També si segueixen sent adequades a les necessitats socials i econòmiques actuals del moment i també si caldria modificar-les per raó de noves necessitats econòmiques o socials sobrevingudes. Tanmateix, hi ha molts informes i documents
amb continguts d'avaluació ex post, que no es denominen així. Com poden ser, no, els que més ho són els informes d'avaluació de les propostes normatives. Doncs una bona part de les propostes normatives ho són de modificació o de derogació de normes que ja existeixen. I llavors és clar que contenen una avaluació d'aquestes normes que es modifiquen o deroguen. Malgrat no es diguin en formes d'avaluació ex post, contenen una part d'aquesta avaluació. D'aquests n'hi ha molts. En gairebé tots els casos són valoracions parcials. No contenen tots els elements, no, que he esmentat de les, dels informes d'avaluació ex post. No són complets. Però aquests informes, també dins de l'expedient d'elaboració d'una norma, poden estar tant, doncs, en la memòria justificativa o general, en les aportacions de les al·legacions que han fet ciutadans, el sector afectat, amb, perdó, amb els informes consultius que s'han emès durant l'elaboració d'aquesta norma. Tothom qui participa en l'elaboració pot aportar elements de valoració de la norma vigent que es modifica o deroga. Solament cal tenir present, per exemple, les lleis de mesures fiscals, administratives i financeres que acompanyen cada any les lleis de pressupostos. La major part d'aquestes lleis són normes de modificació de lleis preexistents i en els seus expedients del procediment d'elaboració hi han aquestes valoracions de les normes que es modifiquen o deroguen. En l'última llei, no, de mesures fiscals, administratives i financeres, la de la 5/2017 de 28 de març, va ser, no, en aquest cas emblemàtica, en el sentit que va derogar 161 normes. La major part d'aquestes ja estaven tàcitament derogades, però algunes d'elles no. Es va valorar que convenia derogar-les, que ja no s'adequaven, que no eren necessàries ni s'adequaven a la realitat del moment actual, perquè va mirar molt enrere, no? També es van modificar moltes normes anteriors en molts casos per adequar-ho a noves necessitats o situacions, però la majoria eren per simplificar les càrregues administratives que tenien les normes modificades, i especialment amb la intervenció de les administracions en l'àmbit de les activitats econòmiques, substituint autoritzacions per declaracions prèvies o comunicacions declaracions responsables o comunicacions prèvies. També quan s'elabora el pla anual normatiu, no, s'ha de fer aquesta avaluació de les normes vigents, perquè quan dius que modificaràs determinades normes durant l'any següent, has de fer una valoració de les que tens vigents i quines has de modificar, o algunes que són noves. Efectivament, també hi ha moltes lleis que regulen àmbits que no han estat mai regulats i en aquest cas no contenen cap avaluació de norma anterior, si de cas per manifestar que tenen mancances, no? Aquest pla normatiu anual també podria ser objecte, no, una mica amb aquesta idea de quines coses poden, no, haurien de conformar aquest desplegament reglamentari de la llei de transparència. Un dels objectes podria ser aquest pla normatiu anual, concretant aquest punt, no? I també altres aspectes del pla anual normatiu, com ara qui l'ha d'aprovar, quan s'ha de fer aquesta aprovació, etc. L'administració de l'Estat sí que ha fet aquesta regulació i aquí ho tenim una mica pendent, perquè es fa aquest pla normatiu anual, es fa per comunicació dels departaments, però no hi ha un acte formal d'aprovació. En aquest punt tenim que recordar l'article 62.1 de la Llei de Transparència, que ens diu que les administracions públiques, més que ens diu, exigeix que les administracions públiques han d'exercir la seva iniciativa normativa de manera que el marc normatiu que en resulti sigui previsible. Com es té aquesta previsibilitat? Pues naturalment exposant quines són les intencions en el pla normatiu anual, no? El ciutadà, els sectors, de cara a les seves previsions de futur, han de poder saber quina normativa, cap a on va la normativa que s'hi trobaran al cap d'un any almenys, o dos anys, perquè a vegades s'aproven normatives que no tenen una vigència immediata, sinó que la vigència, doncs, es demora a que hi hagi un desplegament reglamentari, o es demora per precisament facilitar que el sector o la ciutadania
adaptin, no, les seves actuacions en aquesta nova regulació. Per poder fer una bona avaluació ex post, és important, és molt important haver fet una bona memòria d'impacte de la norma, no? Tot això són aspectes dins de la, no, de les actuacions de millora de la regulació, no? Si la memòria d'impacte d'una norma futura, no, defineix molt bé quins són els objectius perseguits, la previsió d'assoliment d'aquests objectius en el temps, i a poder ser que la mateixa norma estableixi clàusules de com s'ha de fer la seva avaluació ex post, com és vist que ho fa la llei de transparència, no, que li encarreguen al síndic de greuges que ho faci, i els mecanismes, estableix cada quan ho ha de fer, com ho ha de fer, i els mecanismes per fer aquest seguiment de l'aplicació, per contrastar que s'aplica plenament o en quina part s'aplica, en quina part s'assoleixen els objectius que persegueix la norma, i com hem dit també, contrastar que les càrregues i els costos de l'aplicació de la norma estiguin justificats i ben valorats, no? Quan es fa. Això comporta que ha de transcorrer un cert temps entre l'aprovació de la norma i l'emissió d'aquests informes de valoració ex post. Seria bo que per aquelles normes que no contenen clàusules específiques de com s'ha de fer la seva anàlisi, la seva avaluació posterior, en el reglament es pogués fixar algunes clàusules generals supletòries de les normes que no ho tenen. L'àrea de millora de la regulació ha fet una recomanació en aquest sentit respecte de les memòries d'avaluació d'impacte normatiu en l'elaboració de les normes i diu que una part del seu contingut mínim, mínim vol dir imprescindible, que hi hauria de ser, és aquest establiment de com se n'ha de fer el seguiment i l'avaluació del compliment dels objectius de la norma futura. Com hem dit, hi ha alguna llei que ja ho regula, la que ja hem dit dos o tres vegades, la llei de transparència, i a l'àrea de millora de regulació posa alguns altres exemples, que són, per exemple, la llei del Pla Estadístic de Catalunya, de la llei del dret de les dones a erradicar la violència masclista, dels drets i de les oportunitats de la infància i l'adolescència, de la igualtat efectiva de dones i homes, la llei per garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals, i també la llei per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. He fet una ullada a webs de departaments i a l'apartat de normativa, que és on haurien d'estar publicats aquests informes d'avaluació ex post, doncs encara és un punt, no?, que hi tenim mancança. També he mirat ministeris, diversos ministeris, i igualment no he trobat cap informe d'avaluació ex post. No he mirat tots, pot ser que n'hi hagi un, però pel mateix format sembla que encara no tenen, no?, prevista incardinar aquesta publicació. D'altra banda, aquest incís final de l'article 10.1 sobre la informació que s'ha de donar en l'àmbit d'avaluació d'aplicació de les normes també es relaciona amb altres articles que regulen l'elaboració de normes. A la mateixa llei de transparència, l'article 64, apartats 2 i 3, s'estableix que l'administració pública ha de desenvolupar aquests mecanismes d'avaluar l'aplicació de les normes per verificar el grau de compliment, necessitat i actualitat i, si escau, la conveniència de modificar-les, i que s'ha de garantir la participació dels ciutadans en l'elaboració de les memòries d'avaluació i també en les memòries d'impacte i en el procés d'avaluar l'aplicació de les normes. Perdó. L'obligació d'aquests informes també ve establerta a la llei estatal 39/2015, la llei de procediment administratiu comú de les administracions públiques, a l'article 130. No cal dir que el ciutadà o el sector afectat per una determinada norma té molt a dir de com s'aplica i dels seus efectes, i si escau de la necessitat de modificar-la. Per això és important aquesta participació, que la llei la té present i ens la imposa. Les idees claus d'aquests informes diríem que són l'obligatorietat, la periodicitat, la completesa, la participació del ciutadà i la publicitat.
Seria bo, per tant, regular com arbitrar aquests mecanismes d'elaboració d'aquests informes i de participació de forma sistematitzada. En tant que és un procediment que no imposa obligacions noves al ciutadà, això es podria fer en el desenvolupament reglamentari, no és necessari que tingui rang de llei. I aquesta possible regulació podria establir una periodicitat per emetre aquest informe si no la té la mateixa norma que ja preveu la seva avaluació. Doncs aquesta idea de continuïtat que hem dit que es conté en el criteri jurídic, no? En el criteri jurídic que té aquest document aprovat per la CITGO, aquesta idea de continuïtat, clar, no vol dir permanentment, s'ha de traslladar amb una periodicitat, o sigui, és una continuïtat que ha de tenir, doncs, no, una manera sistemàtica de fer-ho. El termini d'un any potser és massa curt, però tanmateix, per al cas que la norma no ho estableixi, potser es podria establir un termini una mica curt com una manera també d'incentivar a que cada norma que es faci de futur tingui aquesta previsió en la mateixa norma, perquè les normes totes s'assemblen una mica amb el format, però pel sector que regulin poden tenir una incidència més gran, una necessitat d'adequació més sovint, si regula aspectes vinculats a l'economia, a vegades, els aspectes socials. A vegades, no? Hem viscut uns anys amb una gran transformació normativa d'aspectes socials. Potser ara entrarem en una fase que ja tenim bastantes normes aprovades en aquest àmbit i potser no serà necessari una modificació tan freqüent. Però, depenent del sector, cada norma pot analitzar millor amb quina periodicitat ha de ser avaluada. El termini podria ser de 2-3 anys, etc. Solament comento que a França hi ha una obligació legal de publicar uns informes d'avaluació ex post que és 2 vegades l'any, el 31 de gener i el 30 de juny. Tanmateix són uns informes molt parcials, molt poc complets, en el sentit de que solament avaluen el grau de desplegament de la norma, sigui llei o de reglament executiu, el grau d'execució i de desplegament. Cal tenir en compte, no?, que com aquesta anàlisi no és gaire complexa, té sentit que es pugui fer 2 cops l'any, no?, perquè no és el mateix que analitzar, doncs, el compliment d'objectius, la valoració de les càrregues, no?, i tot això. Aquest control, no?, que el tenen a França, sí que té un efecte favorable i que serviria, no?, si pensem, per exemple, en totes les normes que en coneixem segur que tots bastantes, que estableixen que en el termini de 6 mesos o d'un any es farà el reglament de desplegament, o que es crearà un registre, o que es crearà una comissió. I a vegades passa aquest termini i passa amb escreix aquest termini i no es fa. Si es fessin aquests informes de grau d'execució, almenys, perquè clar, ja hem dit que un dels elements importants és la publicitat d'aquests informes, almenys incentivaria, no?, per no veure retratat l'incompliment de, no?, del mandat de la norma, incentivaria una mica a agilitar aquesta execució i aplicació de les lleis. Cal analitzar, no?, quin és l'òrgan, no?, que ha de fer aquest informe d'avaluació ex post. L'ideal és que ho digui la mateixa norma, perquè segurament no hi pot haver un òrgan que valgui per fer tots els informes d'avaluació ex post. Pensem un mateix departament que pot tenir direccions generals i organismes molt diversos, amb unes competències molt que no tenen gaire, no?, gaire a veure el contingut d'una amb l'altra, i és difícil que ho pugui fer un òrgan transversal. Pel mateix, bueno, pel coneixement que s'ha de tenir del sector regulat. De tota manera, també hi ha l'element de que si ho fa el mateix òrgan que ha promogut l'aprovació de la norma, pot tenir una tendència natural a valorar positivament no, l'aplicació i la validesa, no, en el temps de la norma, i ser una mica, pues, una certa reticència a modificar-la amb un termini breu o acceptar que ha tingut uns efectes no tan bons com els que es volien. Això és, no, és un tema a debat. L'ideal és que cada norma
estableixi quin és l'òrgan, no? Com que hem comentat tantes vegades la llei de transparència que diu el síndic de greuges, l'ideal és que cada norma pensi en quin seria l'òrgan més indicat per fer aquesta avaluació i ho estableixi. De tota manera, per a totes aquelles normes que no ho preveuen, sí que en aquest reglament de desplegament de la llei de transparència es podria establir l'obligació dels departaments o dels organismes, o potser dels departaments, això ho hauria de fer el departament, d'establir quin òrgan respecte de cada norma, jo suggeriria, o sigui, no un òrgan per cada departament, sinó respecte a un mateix òrgan, pot valorar 10 normes, 15, però no totes les del departament, possiblement. Bueno, això s'ha de veure, no? S'ha de valorar i, bueno, potser en el debat hi podeu aportar el vostre parer, segons, no, el coneixement que tingueu dels vostres àmbits, no? Llavors, un altre punt que potser també podem tocar en el debat, perquè no és pacífic, és quines normes s'han d'avaluar amb aquest informe d'avaluació ex post. Totes les que tenim vigents, les que s'han aprovat amb posterioritat a la llei de transparència, tanmateix la mateixa llei de transparència diu que s'han d'arbitrar els mecanismes per fer aquests informes d'avaluació ex post. La qual cosa pot semblar que queda una mica posposat en el temps a que es facin aquests mecanismes. O també hi ha, no, ja hi he esmentat aquest article 130 de la llei de procediment comú de les administracions públiques, que ho estableix per totes les normes. Llavors ens podríem dir, a partir de l'entrada en vigor, no, que és el 2 d'octubre, no, és la llei del 2015 que va entrar en vigor, l'any següent, l'octubre del 2016, les aprovades llavors, el que té sentit és que s'avaluïn totes. Per què? Perquè si tot això són tècniques cap a una millora de la regulació, no, igual com hem comentat, aquesta llei de mesures que va derogar o modificar moltes lleis anteriors, s'ha d'anar fent cadascú en els àmbits dels departaments en els que treballem, s'ha d'anar fent aquesta avaluació de què és el que tenim vigent i si realment ha de romandre amb el mateix text, amb el mateix contingut, i bueno, o s'han de derogar o modificar, no? Molt bé. Bueno, també aquesta, com altres tècniques, no, de millora de la regulació, pues pot ajudar una mica a frenar la superproducció normativa que ja fa bastants anys, no, bastants anys que portem, que es va desfermar una mica aquesta superproducció normativa, i també ha d'ajudar a que la futura norma sigui millor si es fa un bon anàlisi de la norma anterior que es modifica o deroga. Per acabar aquest punt, només volia comentar que els tribunals ja comencen a exigir el compliment d'aquestes millores en la regulació. Com a exemple, us esmento una sentència que és del Tribunal Suprem, que anul·la un reglament, un real decret d'un reglament de formació sanitària per insuficiència de la memòria pel que fa a l'anàlisi de l'impacte econòmic. És la sentència del Tribunal Suprem de 13 de desembre del 2016, dictada en el recurs 822 del 2014. Bé, i ja deixem aquest punt, que m'he allargat una mica. L'apartat B d'aquest apartat 10.1 estableix l'obligatorietat d'incloure amb la informació jurídica que es faci pública les directives, les instruccions, les circulars i les respostes anonimitzades a consultes plantejades que tinguin una incidència especial sobre la interpretació i l'aplicació de les normes. El criteri jurídic d'aquest document aprovat el 2017 és el mateix que es va aprovar el 2015 i és que es publiquen aquelles directives, instruccions, circulars i respostes a consultes anonimitzades que el departament, que cada departament, que cada organisme consideri que s'han de publicar. Però dona unes pautes, diu, en qualsevol cas s'haurien de publicar aquelles que reuneixin algun dels següents requisits: les que estableixin criteris generals d'interpretació, vigència i aplicació de les normes, les que comportin un canvi de criteri respecte d'actuacions precedents i aquelles que comportin l'adopció de criteris de prioritat aplicativa en el cas de concurrència de normes. A diferència de la llei de transparència estatal, la nostra s'addiciona l'adjectiu especial,
respecte de la incidència que han de tenir aquests documents jurídics sobre la interpretació o l'aplicació d'una norma. El fet de que es posi aquest adjectiu podria fer pensar que la nostra llei marca un criteri restrictiu respecte de la llei de transparència estatal. Tanmateix, entenc que no ho hem d'interpretar així, perquè s'ha de tenir en compte que estem tractant en aquest àmbit documents jurídics relatius a normes, a disposicions de caràcter general. I els ciutadans destinataris d'aquestes normes, de la mateixa manera que han de poder conèixer les normes, que s'han de publicar totes, no cal dir-ho, han de poder conèixer també els criteris que té l'administració en la interpretació de les mateixes normes, perquè és una manera de conèixer l'abast de la norma, no? Conèixer quins criteris d'interpretació s'apliquen és realment tenir coneixement de la mateixa norma, forma part de la norma, saber com s'aplica, com s'interpreta. Llavors, lo recomanable és que si hi ha algun dubte es publiqui, no? En el cas de les respostes a consultes, no? També cal tenir cura que no hi hagi respostes divergents. A vegades una administració, com pot ser l'administració de la Generalitat, promou l'aprovació d'una norma, sigui llei o directament un reglament, i és aplicada a vegades per la mateixa administració de la Generalitat i administracions locals, a vegades directament per administracions locals, i hi pot haver criteris divergents, fins i tot en diferents òrgans de la mateixa administració. No cal dir-ho, si són administracions diferents, hi pot haver interpretacions diferents de la norma i aplicar-ho de manera distinta. El fet de que aquestes circulars, interpretacions, fins i tot respostes a consultes, siguin publicades, pot fer que es detecti més aviat si hi ha alguna divergència. Si hi ha alguna divergència, pot ser que alguna de les administracions rectifiqui, o si no rectifica, doncs pot mostrar la necessitat de que l'administració que ha promogut l'aprovació de la norma en promogui una modificació, encara que solament sigui de redacció, per evitar que hi pugui haver interpretacions divergents de la norma. Les normes, no, han de ser clares i han de procurar, no, que la seva interpretació sigui fàcil i sigui unànim, no? Bé, si al final dona temps, comentarem una mica més el punt de la anonimització dels ciutadans que fan consultes en aquest àmbit. Les lletres C i D d'aquest apartat 1 de l'article 10 i l'apartat 2 tracten de quina és la informació que s'ha de fer pública amb els procediments normatius en curs, en el procediment d'elaboració de les normes. Aquests apartats, no, el que ens diuen que s'han de publicar són els procediments normatius en curs d'elaboració amb la indicació de l'estat de tramitació en què es troben, i també les memòries i els documents justificatius de la tramitació dels projectes o avantprojectes normatius, els diversos textos de les disposicions i la relació i valoració dels documents originats pels procediments d'informació pública i participació ciutadana i per la intervenció de grups d'interès, si escau. L'apartat segon matitza que aquesta informació també ha d'incloure els documents que, d'acord amb la normativa aplicable, han de ser sotmesos al període d'informació pública durant la tramitació, i també el contingut íntegre dels textos dels avantprojectes de llei i dels projectes de reglament. Aquesta publicitat ha de ser el màxim completa que es pugui. Per què? Perquè no podem entendre unes al·legacions si no hi ha també el text respecte del qual es fan, o un informe jurídic que es remet, analitza un text concret. Després, si aquest text ha estat canviat i solament publiquéssim una versió, la inicial i la finalment aprovada, no podríem entendre tota la resta de documents, no? Que ja hi ha l'obligació de publicar-los, i que cada un dona lloc a diferents consideracions de la mateixa administració que promou la norma, que pot fer variacions sobre aquests textos o resultes de les al·legacions o dels informes d'òrgans consultius del procediment d'informació pública, no, el que ha estat sotmès a la norma. Per tant, per poder entendre tot l'expedient ha de ser el més completa possible aquesta informació que es donguin.
el criteri jurídic, no, que ha aprovat aquest document de la CITGO és que cada departament ha de donar-ne compliment i mantenir aquesta informació actualitzada. També diu que l'apartat C es refereix a la informació de l'estat de tramitació del procediment específic i que cal publicar una relació dels procediments normatius en curs d'elaboració. Aquest material crec que us el lliuren, No? I l'estat de tramitació en què es troba cadascun. Pel que fa a l'apartat D, es refereix a la documentació que acompanya les propostes normatives en el procediment d'elaboració de disposicions de caràcter general. Per a l'aplicació pràctica d'aquesta publicitat, d'aquesta informació dels procediments d'elaboració de normes en curs, el document, aquest document de la CITGO, conté un annex on identifica els diferents estats de tramitació i per fer-ho té en compte les fases que es contenen a l'acord de govern de 19 de maig del 2009 pel qual es van aprovar les directrius sobre contingut de l'expedient i procediment d'elaboració de disposicions de caràcter general i també s'indica en aquest annex els diferents moments en què s'ha de donar aquesta publicitat. Aquest annex sí que és bastant més detallat que el document que va aprovar el 2015 la CITAI. En aquell de la CITAI hi havia una indicació que ara no surt, que és que les normes, aquests procediments de normes que estan en elaboració s'han de publicar de forma, no?, atenent el rang de les normes i també el criteri cronològic. Això ara no es diu, però tanmateix és tan lògic que segurament tots els departaments doncs, es anirà fent així com ja es va fent, i també és l'ordre que segueix aquest annex quan descriu, no?, de cada procediment les diferents fases. Relacionat amb això també hem de tenir en compte l'actuació que hem esmentat 4.3 del Pla de Govern Obert 2017-2018, que té l'objectiu que aquesta informació sigui publicada al portal jurídic de Catalunya amb la idea de que també s'hi mantingui tota aquesta informació del procediment d'elaboració de la norma una vegada ja ha estat aprovada i publicada la norma, o sigui, serà una informació que es tindrà permanentment, la qual cosa també aquest coneixement ajuda a una millor interpretació de la norma i també a fer aquests informes o aquesta avaluació ex post de la norma, no? Perquè quan fem l'avaluació ex post hem de veure quins objectius es tenien, que alguns surten en la mateixa norma o en el preàmbul, i altres s'ha de mirar la memòria d'impacte o altra documentació, com hem comentat, de l'expedient d'elaboració. Tot està, no?, una mica, és un, s'alimenta, es retroalimenta una mica el procediment d'elaboració de normes, no? Després, si hi ha temps, ja hi entrarem una mica més. Bé, el que afegeix el criteri jurídic del document CITGO a l'enunciat del precepte, igual com ho feia el document CITAI, és que en l'àmbit de... hem entrat a l'apartat E, perdó, que no ho deia. L'apartat E d'aquest article 10.1 és el que ens diu que s'ha de publicar el catàleg actualitzat de tots els procediments administratius, amb indicació dels que estan disponibles en format electrònic, el sentit del silenci administratiu i els recursos que es poden interposar en relació a les resolucions que hi posen fi. El que afegeix el criteri jurídic del document CITGO a l'enunciat del precepte que acabo de llegir, igual com ho feia el document CITAI, és que en l'àmbit del sector públic, aquelles entitats públiques que tinguin procediments específics també els han de publicar. Aquesta informació respecte dels procediments dels departaments la recull l'OPAE, l'Oficina de Processos d'Administració Electrònica, a la web del Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge. Respecte dels procediments de les entitats del sector públic, aquesta informació es pot trobar a les seves webs, però també tant aquesta informació dels organismes públics com la informació dels departaments que publica l'OPAE s'han d'estar enllaçades al portal de transparència. Aquesta informació respecte dels processos que es tramiten als departaments he mirat, està actualitzada a febrer d'enguany. Ho comento perquè cal tenir present que tant aquesta com totes les informacions de rellevància jurídica que es donen
s'han d'actualitzar periòdicament i aquest és un aspecte una mica a millorar en els apartats de les pàgines web que fan pública aquesta informació jurídica. Es podria analitzar si en el reglament de desenvolupament, no, si podria establir una obligació periòdica mínima d'actualització depenent dels diferents apartats. No? No tots tenen la mateixa variabilitat en el temps. Sí que amb caràcter general en totes les informacions hi posa la data d'actualització. Això sí que es compleix, però quan aquesta no és recent pot fer dubtar el ciutadà que ho llegeix si és prou actual o si és prou completa. Per evitar-ho, no, convindria pues, contrastar periòdicament aquesta informació que està publicada i si escau pues, actualitzar la data i si escau fer alguna modificació. La lletra F d'aquest apartat 10, d'aquest article 10, apartat 1, la lletra F ens diu que s'han de publicar els actes administratius, les declaracions responsables i les comunicacions prèvies que puguin tenir incidència sobre el domini públic, sobre la gestió dels serveis públics i aquells altres que aconsellin raons d'interès públic especial. Per tant, són tres àmbits. Què ens diu el criteri jurídic respecte de cadascun d'aquests àmbits? Doncs ens diu que les actuacions referents al domini públic es pot entendre que són actuacions que poden tenir incidència sobre el domini públic aquelles que afecten el seu aprofitament privatiu, com ara les autoritzacions o les concessions administratives. També aquelles que delimiten els béns de domini públic respecte de béns de particulars i aquelles altres que suposin exclusió o restricció del seu ús o de l'aprofitament privat. En relació amb les actuacions referents a la gestió de serveis públics, ens diu que cal identificar aquells actes administratius que es produeixen durant la gestió d'un servei públic i que no siguin ja publicats, que no siguin objecte de publicació a l'apartat de contractació pública. També que hagin de poder tenir incidència en el servei és perquè o bé afectin la prestació regular o bé perquè suposen modificacions rellevants del contingut de les prestacions o altres incidències de caràcter extraordinari, com pot ser l'exercici de poders contractuals exorbitants per part del titular del servei o l'ús de facultats de policia en casos especials. Finalment, pel que fa a l'apreciació de la concurrència de raons d'interès públic especial, s'estableix el criteri que correspon a cada departament fer aquesta apreciació, en atenció a les circumstàncies que concorrin i que li permetin avaluar-ho. Però afegeix un criteri, i és que sense perjudici de les valoracions que efectuïn cadascun dels departaments, es pot considerar que són de raons d'interès públic especial, entre d'altres, la salut i la seguretat públiques, la protecció del medi ambient, la protecció dels consumidors i la protecció del patrimoni històric, cultural i lingüístic. Aquest últim criteri s'ha fixat tenint en compte el que diuen la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea i la Directiva de Serveis de la Unió, quan van detallant àmbits que són d'interès públic especial. Per tant, no és un llistat tancat, és un llistat que ara ens orienta, per això hi ha aquest criteri jurídic en aquest document, però cada departament d'una banda pot avaluar que en el seu àmbit quins són aquells actes administratius o declaracions responsables o comunicacions prèvies en què pot concórrer aquest interès públic especial i donar-ne publicitat, com igualment aquest llistat es pot veure ampliat en futures resolucions del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. En aquest document sí que hi ha una major concreció que en el que hi havia en el document aprovat per la CITAI l'any 2015. Bé, passem a la lletra G d'aquest article 10.1, que ens diu que s'han de donar publicitat dels actes que hagin estat objecte d'un procediment de revisió en via administrativa. Aquí també el criteri s'ha concretat una mica més. El criteri jurídic que ens diu
que hem de mirar la llei 39/2015 d'1 d'octubre de procediment administratiu comú de les administracions públiques, que dedica el títol 5è, els articles 106 a 126, a la revisió dels actes en via administrativa. Aquest títol té dos capítols, el capítol 1, que regula la revisió d'ofici, i el capítol 2, que regula els recursos administratius. En compliment d'aquest apartat, cal publicar, com a mínim, ens diu aquest criteri jurídic, tots els actes que hagin estat revisats en via administrativa, tant si ha estat mitjançant un procediment de revisió d'ofici d'actes nuls, com si és per estimació parcial o total d'un recurs administratiu. Així doncs, queden fora de l'abast d'aquest apartat els recursos administratius totalment desestimats. Aquest és el punt en què divergeix del document del 2015 de la TITAI. Per tal de precisar el contingut i l'abast d'aquesta obligació, ens diu el criteri jurídic que hem d'entendre que es pot satisfer mitjançant una relació dels actes revisats on s'indiqui el títol de l'acte, el procediment que s'ha emprat per fer la revisió o el recurs administratiu, segons correspongui, la data d'inici d'aquest procediment i el sentit de la resolució. El document CITGO té un annex 2 amb el model de com donar aquesta publicitat. L'exclusió que hem comentat dels recursos, dels actes que han estat revisats amb recursos administratius que s'han desestimat totalment, no és amb ànim de limitar la publicitat, no?, de la informació jurídica que es dona. A vegades, no?, és una mica perquè un abús o un volum excessiu d'informació el que fa a vegades és que amaga o deixa veure menys la que té més interès. En cap cas quedarà un acte revisat i desestimat en via administrativa que pugui tenir rellevància jurídica, no quedarà mai amagat, perquè si no es publiqués perquè està totalment desestimat en virtut d'aquesta lletra, d'aquest apartat, es publicaria en virtut de l'apartat següent, que ara hi entrarem, que són les resolucions administratives que poden tenir rellevància jurídica, i entraria en virtut de la lletra següent, no?, que és la lletra H. Molt bé, llavors, què més d'aquí? Pues, és això. Entrem, doncs, en aquest apartat H. Sí, sí, naturalment, digue'm. Ah, el micro. Sí. Perdona, hi pensava. Hola, perdona. És bo que la transparència de la informació jurídica estigui disseminada entre les diferents administracions públiques catalanes? Seria millor que algun departament agrupés tota aquesta informació i la tinguéssim tota en un mateix lloc? Primera pregunta. La segona, en els procediments de revisió es pot donar això amb molta facilitat, que un acte que és d'una administració acabi en revisió en una altra administració. Què seria el que hauria de donar compliment a la transparència? Gràcies. Home, jo crec que no és tan habitual que un acte d'una administració sigui revisat per una altra. No és molt habitual. En el tema de les sancions, per exemple, pot ser que en primera instància la dicti l'Ajuntament i en revisió la dicti el conseller corresponent. Aquí en tenim la tira i més. Bé, no m'ho he plantejat, eh? Ho podem pensar una mica en el debat per una mica l'experiència que tingueu tots en els vostres àmbits. I em sembla que, clar, la informació, aglutinar-la tota, potser em perjudicaria la visualització, no? De tota manera, no? Si diem, pues, els actes revisats, clar, els hauria de revisar, no, vull dir que els hauria de publicar el qui ha emès l'acte, no? D'alguna manera, no? Quan tu ets objecte d'una sanció, no, per l'Ajuntament, miraràs quins criteris segueix l'Ajuntament respecte d'aquestes sancions, no? Quines quanties posa, quines s'han mantingut fermes o quines han estat anul·lades posteriorment, o... i jo crec que ho miraràs més fàcil, malgrat sàpiguis que el recurs va a una altra administració. Penso que és més fàcil que ho miris, però de tota manera és un tema que no he estudiat i que no me l'he plantejat i que no...
és possible que, depenent dels àmbits, pugui ser més recomanable una, no? una publicitat o una altra. De tota manera, no ho sé, l'obligació de publicar-ho, d'acord amb la norma, la té l'administració que ha fet l'acte que ha estat revisat. No? Bé, entrem a l'apartat, no? que té la lletra H, i que ens diu que hem de publicar les resolucions administratives i judicials que puguin tenir rellevància jurídica i les resolucions judicials definitives que afectin persones obligades al compliment d'aquesta llei per raó de l'exercici de les funcions i les responsabilitats que els atribueix. El criteri jurídic és que la previsió continguda amb aquesta lletra es divideix en dos supòsits. El primer, el de les resolucions judicials administratives amb rellevància pública, que, igualment com en tots els casos, cada departament ha de valorar aquelles que considera que la tenen i el seu criteri és el que preval perquè és el que, d'alguna manera, ordena aquesta publicitat. Però hi ha un criteri jurídic que dona, no? o uns elements per valorar aquesta rellevància que no sé si a l'hora que estem, no? em sembla que no els llegeixo. No? Els teniu en aquest document, no? de la CITGO, que podeu consultar. Llavors només comento que el que ha canviat respecte del document CITAI és el sisè, en el qual en el document CITAI es deia totes les sentències penals i en aquí es matitza que siguin les sentències penals dictades per delictes greus o en relació amb fets d'interès per a la ciutadania que sovint poden tenir transcendència mediàtica. Per què s'ha fet això? Tampoc s'ha fet en cap ànim de limitar no, la informació que es dona. Per què? Perquè encara que sigui una sentència per un delicte menys greu, si té aquesta transcendència mediàtica, si té rellevància jurídica, es publicarà igual, encara que sigui per un delicte menys greu. És una mica el que canvia. Llavors, el segon supòsit és les resolucions judicials per responsabilitats de les persones obligades a complir la llei de transparència. Quines són aquestes? Pues normalment seran de l'àmbit de la jurisdicció contenciosa administrativa referides a sancions imposades per incompliments de la mateixa llei de la transparència. No? Bàsicament serà això. De tota manera, si hi ha delictes dels càrrecs, de càrrecs públics, que no són per incompliment de la llei de la transparència, sinó que són malversació de cabals públics, prevaricació, sortiran pel primer apartat, que és per delictes greus. O sigui, d'una manera o d'una altra, hem d'estar, no? pues convençuts que tot el que pot tenir rellevància pública, que pot tenir interès, sortirà publicat, sigui en un apartat o en un altre. Delictes greus. Per saber quins són els delictes greus, l'article 33 del Codi Penal, que ens diu quins són, que són els que tenen penes, no? Penes greus o menys greus. Perquè hi ha delictes que solament poden tenir penes greus i alguns que són delictes greus poden tenir penes que siguin greus o menys greus. O sigui, no? Aquest és el criteri, davant del dubte, es consulta l'article 33 del Codi Penal i, no, perdó, perquè m'he allargat molt, de l'últim, no? L'últim incís, que és els dictàmens de la, no, de la Comissió Jurídica Assessora i dels òrgans consultius. Què volia dir d'això? Dues coses. El criteri jurídic que diu que són òrgans consultius a part de la Comissió Jurídica Assessora? Doncs aquells altres que estan dotats d'autonomia i en base a les competències que desenvolupen han de ser consultats amb caràcter preceptiu en el procediment d'elaboració de normes. Com ho sabrem això? Que fa informes preceptius en l'àmbit d'elaboració de normes, ho dirà o la seva norma de creació o la norma posterior que ho reguli, o ho pot dir una norma sectorial que digui per a la llei del que sigui d'habitatge, de, no, del que sigui, hi haurà un informe preceptiu d'aquest organisme, no, d'aquest organisme consultiu. Si no ho diu cap llei, no hi ha, no hi ha dictamen preceptiu. Que té autonomia? Pues aquí sí que no hi ha norma sectorial que valgui. Ho dirà la seva norma de creació o una norma posterior que reguli aquest òrgan consultiu. I ho deixaria aquí i si em perdó.